Que el Senyor els doni un bon dia. Vostè sempre és benvinguda en aquesta casa. I estic rendida. El paradís del damunt, de la llibertat, de l'angú. Em sembla que no hi ha ningú. Ai, però què fas? A Farigola li anirà bé. Farigola? Tu sí que estàs feta una bona farigola. Puniol, això és el que vull, puniol. Soc la sogra, no? Doncs digue'm sogra. Cada vegada la trobo més guapa. Que trist! Calla, perquè t'has perdut! Vés a la teva feina. Ah, i d'això d'avui ni en parlis. Tens el millor vi de la comarca. Potser prefereixes que t'ho expliqui d'una altra manera. On portis? Aquest noi ben vi. Necessito que m'amaguis. Si em troben em mataran. Em volen violar! No estàs en condicions de donar-me ordres. Vés a la merda. A la merda? A la merda jo? Jugarem una miqueta tu i jo! Ja veuràs! Mira quina peça he trobat, a les golfes. Si m'ho dieu, només morirà el capellà. Apunta! I ell et fa un servei! Demana a Déu que et perdoni. Ara no és el moment de ximpleries. Un trago de vi és el que em convé! No! No, Eulàlia, no!